El teixit associatiu d'Esplugues té una cita bianual a la ciutat i enguany les entitats no han volgut perdre l'oportunitat d'explicar al ciutadà què és el que fan i totes les seves activitats. Posa de manifest quin és el dinamisme, quin és l'activisme de la gent de la nostra ciutat i per tant nosaltres ho valorem molt. Sabem que aquesta fira d'entitats és bianual i per tant es va celebrar fa dos anys, esperem que es torni a celebrar com no d'aquí dos anys i com deia és una molt bona oportunitat i des de l'equip municipal la nostra valoració és més que positiva. Centenars de veïns i veïnes s'han acostat a la Rambla del Carme al llarg de la jornada de diumenge per conèixer de prop la gran varietat d'entitats del municipi. I qui també ha volgut visitar la fira ha estat el candidat del PSC a les europees, Javi López. Nosaltres expliquem que la victòria socialista i el vot socialista aquest cop pel doble, perquè serveix per configurar la majoria alternativa de creixement, justícia, igualtat a Europa, l'únic vot que ho pot fer capaç i a la vegada l'únic vot que pot fer capaç de derrotar les polítiques de Rajoy i la seva agenda política, perquè no surti guanyador a les eleccions. I coincidint amb la Fira d'Entitats, el municipi també va acollir la 15a trobada de pintors del Baix Llobregat, organitzada pel Cercle Artístic. Una trobada que ha omplert el carrer del Carme de colors i diversos estils artístics al llarg del matí de diumenge, i és que hi han participat més de 120 pintors.